Benvolguts oients de l'Espurnes, bon dissabte 22 de desembre del 2012. Si podeu sentir aquest missatge és que no s'ha acabat el món, Rajoy continua governant aquest país i el que és molt pitjor, encara no us ha tocat la loteria. Sembla molt evident que o bé els maies es van equivocar de data o bé nosaltres en interpretar el seu calendari. Així que, si heu passat la nit del dijous al divendres fent l'amor com conills, per si de cas, amb la vostra parella o amb qui sigui, per haver almenys fet alguna cosa positiva en la vostra vida truncada pel malefici, doncs no ha servit de res, no ha passat res. Ara bé, això no vol dir que no ens hàgim salvat. La fi del món pot arribar en qualsevol moment. Imagineu, per exemple, un soldat nord-coreà que es troba una mica fart de passar els Nadals vigilant des d'un búnquer costaner els sospitós moviments dels japonesos. Val a dir que, per definició, els moviments dels japonesos són sempre sospitosos. I aquest soldat nord-coreà fa mesos que no veu la seva núvia, que potser ja s'ha llançat en braços del primer soldat que ha tornat de permís al poble. Doncs bé, el pobre soldat vol oblidar tot això i s'ha fet amb un grapat d'ampolles de sake confiscades d'una barca de pesca japonesa. I aprofita l'estoneta que els occidentals dediquem a prendre el raïm a mitjanit per diluir aquest licor en el seu cos oriental. I l'agafa tan forta que entra a la sala de comandament de míssils fent esses i ensopega amb la taula on hi ha el botó vermell, que pren sense adonar-se'n. Al cap d'uns minuts, centenars de caps nuclears creuen l'atmosfera, cadascun amb una destinació inexorable. Consell: per si de cas, aquesta nit també fulleu com conills. Bon dia i bona sort. I bon Nadal, que ja m'oblidava.